El projecte Cardadeu Coeduca ha començat la seva implantació als centres formatius de Cardadeu amb l'objectiu de centrar el concepte de la coeducació com a base per una nova manera d'ensenyar. La coeducació és un mètode d'intervenció educatiu que va més enllà de l'educació mixta i les seves bases es fonamenten en el reconeixement de les potencialitats i individualitats de nens i nenes, independentment del seu sexe. L'objectiu a llarg termini, doncs, és el d'acabar amb les desigualtats habituals de la societat i que aquestes no s'acabin transformant en un motiu d'opressió, sinó en una via per desenvolupar l'empatia. El projecte es troba ara desenvolupant una primera fase en tres centres pilots del municipi, que ja han començat les primeres sessions de formació als seus claustres. Jo penso que sí que hi ha mancances, a vegades per desconeixement, a vegades perquè estem acostumats a resoldre d'una manera i no tenim altres vies, però sí que moltes vegades et trobes en situacions que les vas resolent, però potser necessites, et notes que necessitaries ajudar d'algun professional o d'alguna altra persona més més adient a la temàtica que estàs tractant. Quan expliquem, per exemple, la llegenda de Sant Jordi, no? per què la princesa sempre havia de ser... Eh, dèbil, ha de demanar ajuda al Sant Jordi, i ens qüestionàvem com a equip, i ja començàvem a haver-hi molta discussió i debat que sempre enriqueix, no? Referent a la manera d'explicar contes. Escola Bressol és molt comú, a eh, Sant Jordi, la rateta, i clar, ens adonàvem que sempre, no?, les noies, les dones, no?, són una mica les devis, les que necessiten ajuda, i els homes, els prínceps, són els valents que ens venen a ajudar, no? Uh, bé, tot està canviant molt tot el que fa referència a educació ho estem posant en dubte els últims 5-8 anys. No? Tot el que hem estat fent fins ara ha funcionat, però pot, la cosa pot anar millor. I el que estem veient és que hem de posar l'ull, hem de posar el focus sobre l'alumne. I a més a més a l'alumne l'hem de posar al centre. Cardedeu que educa té previst la implementació a les restes de centres durant els següents tres anys, amb un desenvolupament bianual en cada un dels centres. El projecte impulsat des de la Regidoria d'Igualtat es podrà desenvolupar gràcies a la coalició de tres entitats vinculades a la coeducació, Fila l'Agulla, Esberla i Coeducació. Es tracta d'un projecte pioner a Catalunya, ja que no hi ha antecedents d'una implantació a tan gran escala, de manera obligatòria i en tots els centres públics d'un mateix municipi.